En el nostre programa tenim un estratega de capçalera, és un expert en estratègia, ha donat sessions d'aquesta matèria a més de 8.000 executius procedents de 73 països del món. És professor d'estratègia de l'escola IES, de la prestigiosa Escola de Negocis IES, sessions impartides a diversos punts d'Europa. Per exemple, Barcelona, Madrid, Moscou, Croàcia, Eslovènia, Bucarest o, per exemple, Portugal, a Lisboa. Assessora les empreses, concretament en què? Doncs en el disseny de les seves estratègies per arribar amb èxit en el futur, en allò que no se sap, en aquell territori de la incertesa. Per tant, a través de l'estratègia, l'anticipació, fonamental concepte, l'anticipació. I és un home que ha estat president i director general de Bimbo a tota Europa i vicepresident de PepsiCo, per tant, una experiència absolutament de referència. És el Miquel Lladó. Miquel, benvingut, bon vespre. Hola, bon vespre, David. Escolta'm, vull que ens parlis d'alguns llibres que t'han marcat, llibres que per tu són referents. Per exemple, un dels clàssics, l'Steve Covey, un llibre molt potent per aconseguir o per tractar d'aconseguir tot allò que ens proposem a la vida i a la feina. El títol és Els 7 hàbits de la gent altament efectiva. Per què et va impactar aquest llibre, Miquel? Mira, la veritat és que hi ha diversos llibres que m'han anat impactant i m'agradarà compartir-lo a través de propers programes amb els oients, no? I aquest primer, doncs, el que fa referència als 7 hàbits de la gent altament efectiva és, com tu deies, per Stephen Covey. I la veritat és que és un llibre que jo recomano entre els 10 llibres que jo podria tenir sobre el despatx, sobre la taula, i és un llibre que hi acudeixo, és un llibre de referència, no? Perquè a vegades aquell llibre diuen que pot ser el teu millor amic en un moment i a més està a la teva disposició si el tens a l'abast, no? Clar. I és un llibre que m'agrada. Primer, diverses coses. Una, 7 hàbits, sí. No? 7 coses doncs, són fàcils de recordar, de fer, i per tant doncs, no és un número ni excessiu, ni massa curt, ni massa llarg. És un llibre, és un número assolible. Després la paraula hàbit. La paraula hàbit és allò que fem de forma inconscient. És allò que ja hem posat a dintre la nostra praxis, la nostra dinàmica, ja d'una forma inconscient. És allò que anem conduint, agafem el cotxe i ja no sabem quants semàfors hem vist, quines marxes hem posat. No, hem sortit de casa, hem arribat al despatx o allà on volem anar i, escolta, no hi pensem, hem entrat al pàrquing, pam, i no... Per què? Perquè ho fem ja d'una forma inconscient. Ho hem incorporat, Sí. Exactament, ho tenim incorporat. Recordem el primer dia que vam conduir i segurament estàvem pendent del retrovisor, ara no sabem ni si el posem, l'intermitent, no? Absolutament. I ara ja està. Doncs aquests hàbits, doncs, el Stephen Covey marca de 7 hàbits que, basat en les seves observacions, veu que gent que les coses fan que les coses passin, que són efectius, doncs els tenen. I, per tant, almenys fer un flash d'aquests 7 hàbits i animar la gent que agafi el llibre i que l'incorpori dintre del seu... A la seva vida quotidiana. Exactament. I els 7 hàbits. Un és la proactivitat. Diu, escolta, ets responsable de la teva vida. I ell defineix, hi ha 2 tipus de persona, la proactiva i la reactiva. Aquella que va per endavant i aquella que va per darrere. Aquell que va traient la llengua o aquell que fa que la llengua la treguin els altres. Per què? Perquè passes el ritme. Per tant, escolta, és molt important. I ell diu, i per fer-ho curt, perquè amb aquesta estona, amb els 5 minuts, doncs, cobrir-los una mica tots, pots escollir la teva actitud. Per tant, és una qüestió... Escolta, seràs més ric, seràs més pobre, seràs més feliç, seràs més... Nascaràs a Barcelona, deixaràs un altre país, però, escolta, la teva actitud sí que la pots escollir. Hi ha coses que no, però aquelles coses que la pots escollir, endavant. Per tant, ser proactiu. El segon diu, tingues el futur en la teva ment. Abans de començar un viatge, doncs pensa si t'agradarà estar en aquell viatge. Vols anar a Nova York? Pensa en estar a Nova York. I ell fa una descripció molt interessant. Diu, escolta, abans de construir una casa, que dibuixem un plànol. Que fem el plànol. No comencem a posar un rajol, un altre, després ja decidim on va la cuina. No, posem la cuina, el saló, l'enfoc, la llum entrarà per aquí, posem aquests endolls, etc. Doncs quan ho tens clar, comences. Doncs moltes vegades amb la vida doncs comencem a construir la casa sense tenir el plànol. I ell diu, escolta, tingues el plànol al cap, decideix, mira el futur, aquell si t'agradarà aquesta casa, si t'agradarà aquell lloc on vas. I amb això, doncs, ell és el mateix que a vegades en cuinar. Que llegeixes una recepta per cuinar i, bueno, després ja quan ho tens,
doncs ja ho tens com a hàbit, doncs ja ho fas, no? Per tant, escolta, busca un lloc sense interrupcions, pensa quin és el teu futur, i a partir d'allà comences a construir. No, quan comences a construir ja arribaràs on estàs. Per tant, segon. Aquest és el segon hàbit. El tercer parla de prioritzar. I una cosa que ell parla, diu, no deixar que la por prengui les decisions. Clar. Club 21, el club de les ments inquietes. Direcció i presentació, David Escamilla. De 9 a 10 de la nit, a Ràdio 4.